Mèxic, el Perú, Portugal i Catalunya. Són diferents propostes estètiques per representar un mateix element, el naixement del nen Jesús. L'exposició Quetla Xochitl i el pessebre del Nou Món mostra a la Sala Ciutat com viuen aquesta tradició les cultures llatinoamericanes des que se'ls va imposar al segle XVI. La invasió espanyola d'Amèrica va causar un canvi importantíssim, perquè van imposar un nou déu, un nou ordre, un nou poder virreinal. Per tant, això va ser traumàtic. Però de moltes històries molt dures neix una tradició molt bonica. I, de fet, els indígenes americans van interpretar aquestes figures de pessebre a la seva manera. Per exemple, els Reis d'Orient, que a Cuzco, al Perú, els representen muntats en un cavall, un camell i un elefant. Algunes diferències clares són els que després seran semblances. Per exemple, incorporen personatges populars, indígenes, la tortillera, que és la que hace tortillas, a Mèxic, per exemple, o a Guatemala. Els músics que toquen la marimba, que toquen el tambor llamador o el tambor alegre. Però nosaltres, en el nostre pessebre, per exemple, també incorporem els pastors músics. O incorporem aquella que porta un pollastre, no? O aquell que fa l'allioli. Al cap i a la fi, són diferències que es converteixen en semblances. Quetlaxochitl és una paraula dels antics mexicans i significa flor que marceix. És la planta que simbolitza el Nadal i que els franciscans van començar a fer servir a l'antic estat de Chaco per adornar els naixements col·locats en els temples.